la meitat de coses, jo crec que una quarta part de les coses que ens han passat, jo no m'ho creuria. Crec que ha sigut un creixement, una experiència que ha sigut molt gran, que jo no m'esperava i ha sigut fruit del treball, del dia a dia, sense cap aspiració, sinó el simple fet de fer el que t'agrada i fer-ho amb tot cor. A veure si... Sí. Hem evolucionat potser una miqueta més, el format ha agafat més un format més de concert, no? Que el d'animació infantil era més una guitarra, potser era més encarat només als nens i nenes, i nosaltres hem volgut englobar una mica més a tot el públic familiar, no? I intentar que sigui una experiència que la gaudeixin els pares, les mares, tiets, tietes, avis i àvies, amb acompanyats dels infants. Després hi ha altra gent que truca precisament pel que dius tu, per dir, sé que si porto un grup d'aquestes característiques farà que vingui molta més gent i això té una repercussió a la població, dius econòmica, però també social. Crec que està bé que la gent, aquestes famílies que es desplacen, coneguin aquella població, sàpiguen que tenen racons amagats, preciosos. Crec que és molt bo, o sigui, ens ho diuen a nosaltres les famílies que es desplacen a altres poblacions i fan país venint-nos a veure.